Lo comunal, allò que ens és i volem per al comú. Neix amb l'objectiu de ser una eina comunicativa per estendre la revolució integral. Volem ser un procés de significació històrica per a la construcció d'una nova societat autogestionària, basada en l'autonomia i l'abolició de les formes de dominació vigents, l'Estat, el capitalisme i totes les que afecten les relacions humanes i la relació amb la natura. Lo comunal és un medi lliure, transversal, plural i dinamitzador dels processos d'autogestió locals. Té l'objectiu d'informar i comunicar, especialment tot allò que fan i desfan les ecoxarxes, les bioregions, les cooperatives, les productores ecològiques, l'economia solidària, l'educació lliure, la reapropiació de les tecnologies, les noves formes de cura de la salut i la seva autogestió, la visibilització de les diferents lluites, el reconeixement dels territoris, la passió per la natura i la recuperació dels costums, les tradicions i de la memòria. Tot el que has donat, tot el que hem rebut, ara que no hi ets, n'estic segur. Vull viure sembrant com faries tu, la fortuna d'haver-te tingut. Et porto al cor, en el meu record. És com si no haguessis marxat. Per tirar endavant lo comunal de forma col·laborativa, cal que tothom s'hi senti identificat, que hi participi i hi doni suport. Ayúdanos a finançar les 5 primeres edicions en paper. Acció, terra, poble. És l'hora, doncs. Tot. Perfecte.